dia a dia de necessitats, un jornal escàs, la família que creix, la sang calenta corrent per les venes. Quan arriba els ulls, el s'enfosqueix, el dol i la ràbia sopen en silenci. La vella olivera com a testimoni, al camp, al treball, al poble, al barri, la lluita de classes entre mil dimonis. I tu que no oblides, i tu que seguisses per les que pariren i que tant patiren, tu tens una causa, una guerra oberta contra les pors que et van ofegar. Tu dones la cara entre la confusió, l'individualisme que ens vol aïllar, en buides bombolles de pànic i ego que fan quotidiana la teua ansietat. I calles i sents que no estàs a soles, que seguin dempeus en barris i pobles, el mar a les serres, de coses revoltes. Som aquells que no defallim, que no ens rendim, malgrat les adversitats que ens posen, malgrat que sistemàticament ens neguen el dret a ser. La vida combats el feixisme. Sent el vent que eriça la teua pell, respira fort. Hem nascut per vèncer i dia rere dia ho demostrarem i ho seguirem fent. Cor i coratge i moltes gràcies.